Els 12 guanyadors de les eleccions municipals al Montsià seran els 12 alcaldes. L'únic dubte era Santa Bàrbara, ja que la resta han estat majories absolutes. De fet, seran 11 alcaldes i una sola alcaldessa, la d'Ulldecona. Esquerra confirma la seva hegemonia a la comarca. Ja va guanyar el 2015 i esta vegada ha ampliat el marge aconseguint l'alcaldia de Godall, de tal forma que Esquerra governarà a 4 ajuntaments. Junts manté les 4 alcaldies de Siu del 2015, també Santa Bàrbara, on ha perdut la majoria absoluta. I el PSC manté els seus feus tot i que no governarà a Godall. El resultat més destacat d'Esquerra al Montsià és la supermajoria d'Adam Tomàs, de 16 regidors. A l'oposició, Som Amposta, el PSC i Junts, que cau amb només un regidor. Els republicans també amplien majoria absoluta a Alcanar, de 7 a 8 regidors. Joan Roig es presentava per primer cop després d'agafar el relleu d'Alfons Montserrat fa un any. A Freginals repeteix l'incombustible Josep Roncero amb 6 regidors, això tot i la irrupció d'Esquerra amb un regidor. Godall ha estat l'únic canvi de color a la comarca. Esquerra ha aconseguit la majoria absoluta i podrà governar Alexis Albiol després que el 2015 el PSC i el PP prenguessin l'alcaldia als republicans. Ramon Muñoz va tornar a guanyar amb majoria absoluta a la Galera, amb els mateixos 5 regidors que fa 4 anys per 2 d'Esquerra. A la Sénia serà alcalde José Ramón Bellaubí, per Futur per la Sénia, agafa el relleu de Joan Moisés i la candidatura lligada a Movem es manté amb una majoria de 8 regidors i més del 50% dels vots. Qui també resisteix folgadament l'embrasia d'Esquerra és Josep Maria Lleixà al Mas de Barberans, amb 6 regidors confirma que és un feu del PSC. Un altre relleu exitós ha estat el de René Gonel a Masdenverge. Ha mantingut la majoria de l'històric Álvaro Gisbert, tot i que cedint un regidor a Esquerra que puja a 3. Històric resultat d'Esquerra també a la Ràpita, on Josep Caparrós governarà amb majoria absoluta per primer cop, passa de 6 a 10 regidors i l'oposició queda reduïda a 3 regidors de Junts, 2 de Més Ràpita i 2 del PSC. Els socialistes, en canvi, van obtenir un gran resultat a Sant Jaume d'Enveja, donant una majoria absoluta de 7 regidors de 9 a Joan Castor Gonell i el 55% dels vots. A Santa Bàrbara no s'ha sabut qui seria l'alcalde fins fa 2 dies. Junts va perdre la majoria absoluta després de 40 anys. Semblava que les altres forces, Esquerra, el PP i el MAP, pactarien, però finalment Esquerra es sumarà a un govern liderat per Alfred Blanc. I acabem amb l'única alcaldessa de la comarca, Núria Ventura, de Socialistes d'Ulldecona. Ha passat de 5 a 7 regidors, majoria absoluta històrica. Fent Poble es confirma com a alternativa amb 3 regidors per davant de l'únic regidor que tenen Esquerra, Junts i el PP.